El plantejament des de la regidoria d'Urbanisme és que participativament se doni veu a la gent per a que pugui aportar idees de com creuen que se pot millorar este entorn. Vostè aquí ha puesto la valoración, que tiene que ver el estado de conservación que tiene actualmente. Quines són les oportunitats que ells veuen, quines són les febleses i les coses que poden significar una fortalesa de l'entorn. Lo que era este espacio era parte de la huerta de la ciudad de Alicante. El ingenio de las personas hizo que en aquel momento, por necesidades de agua para el riego, pues se recondujera el agua de la cuenca del río Seco hacia este espacio que formaba la huerta alicantina. Y ese agua que se trajo de aquel río, a través de diferentes elementos hídricos, fundamentalmente y vamos, únicamente a través de las acequias, es lo que fue formando la vida en este ámbito poblacional. La gent que més coneix el poble i que més coneixement té també del nostre entorn i de la seva història, entenem que són els propis santjoaners i per això hem volgut també donar-li protagonisme a aquestes associacions que són, pues que duen molts anys treballant per recuperar la història de Sant Joan i per posar en valor aquests elements culturals que a dia d'avui és precisament el que volem nosaltres recuperar. A través d'aquest partidor s'organitzava un ramal que iba hacia la Moleta. Ese ramal que iba hacia la Moleta iba por el Carrer al Mar, y el ramal de la acequia mayor que continuaba hacia la Santa Faz, pues iba por la calle mayor. De ahí que los núcleos originarios de la población se hayan formado al amor de la acequia mayor, la calle mayor, luego la calle San José, hacia la Santa Faz. Que entendem que és una zona que quan se va obrir l'Avinguda de la Rambla va quedar molt deteriorada sense un pla d'actuació per a envellir i fer acollidora aquest espai que havia sigut representatiu.